Bueno, ja hem arribat a Man. Això és una mica caòtic, però ens n'hem sortit i hem arribat fins a l'hotel, Quina gana, Moltíssima. Tenim una gana que no vegis. A veure si trobem un lloc per dinar i després... Som a les 2 i mitja, des de les 8 que no vaig anar. I a la que dinem ens anem a visitar la Ciutadella i el Teatre Romà. Què? Fem menjar, no? Bueno, això ja comença a molar. El dinar només 4,5 €. Això ja és una altra cosa. Bueno, després de dinar costa una mica pujar a la Ciutadella de Man, Bueno, ja hem arribat a la Ciutadella. Quina passada, Ai, no hi estava. Bueno, aquí estem a l'hotel esperant per anar a fer un tas de vins. El bo d'aquest país és que es pot fumar on sigui. Quina passada, Això no sembla Jordània, això és un centre comercial a Man, que és impressionant, és un altre món. Sembla que estiguem a Dubai, però no estem a Dubai, estem a Man.